escolta, expliqueu-nos en què gasteu els diners. I el que ens vam trobar i ens va sobtar molt, perquè tampoc era el que anàvem a buscar, ens va sobtar moltíssim que això és un forat negre de diners públics. I ho dic així, i ho dic clarament. Per què? En el vídeo, qui l'hagi vist pot veure una pregunta, no? Quan cobra a la presidenta la gerent de la Corporació de Salut Maresme Selva? Un càrrec que es paga amb diners públics. Això és un secret d'estat. Portem un any preguntant als alcaldes de Lloret, de Blanes, de Calella, que són els responsables últims de tot això. Ningú vol respondre una pregunta tan senzilla. Qualsevol d'aquests funcionaris que ara els rebaixen el sou, tothom sap el que cobren aquesta gent. Per què un gerent d'una empresa que rep diners públics, prop de 100 milions d'euros, no té cap obligació de fer públic? Per què ha de ser un secret aquest sou? Però no només això. En el vídeo parlem de coses com despeses de protocol. Perfecte, despeses de protocol. Ens podríeu dir en què heu gastat 500.000 euros en els últims 5 anys en protocol? Ningú respon. Ni els alcaldes, ni els directius. Però vostè ho pot demostrar, tot això que diu, aquestes xifres que diu, ho pot demostrar? Només cal anar a la plana web de la Generalitat i posar pressupostos de la Generalitat de Catalunya, i en aquest cas, perquè a més el fort és que no estem parlant d'una qüestió aïllada. El que hem vist és que això que estava passant a Blanes i a Calella està passant arreu de Catalunya. Ho podem demostrar aquí mateix. Diu, atencions protocolàries i representatives, 82.000 euros a l'any 2010. Jo truco als directius i els dic... A la sanitat pública? Això és la sanitat pública. Qui diu el protocol, ho poso com un exemple, dic, per exemple, en els últims 5 anys han gastat 1.200.000 euros en informes. Jo entenc que calen informes. Ara bé, quan preguntes de què són aquests informes, de quin tema tracten, quan han costat, on estan, i ningú, absolutament ningú, et respon. Clar, en aquest país hem vist moltes vegades el que passa amb els informes. Per tant, si es paga el diner públic, per què tant secretisme? Per què tant secretisme en dir, per exemple, a què van a Mallorca amb els diners públics? L'altre dia el president de la Corporació de Salut Maresme Selva ens va confirmar que amb els diners públics de la corporació s'havien pagat un viatge a Mallorca. Jo pregunto, em podríeu explicar quina és la intenció d'anar a Mallorca? Per què? Quina persona ha anat? A què anava? Tot això és un secretisme. I el que estem denunciant bàsicament és secretisme. Perquè, aviam, no estem acusant. Ara bé, tots sabem que quan no hi ha control sobre el diner públic, passa el que passa. Però sí que hi ha control, no?, del diner públic. Bueno, jo... Aquí si està controlat, que està publicat i tot. Bueno, el que passa és que jo li pregunto, aquí diu despeses vàries, 5.871.000 euros. Vale? Despeses vàries. 5 milions són molts diners. Llavors, podríem veure que són aquestes despeses vàries? Doncs no podem. El més impressionant és que no podem, perquè jo no només he parlat amb els alcaldes, no només he parlat... Però per què s'han dedicat vostès a investigar el que fan amb els diners públics els gestors de la sanitat catalana? Bueno, per començar, ens hem dedicat a això perquè veiem les destrosses que s'estan fent. A l'Hospital de Blanes... Però segons me diu, fa 5 anys és això que hi ha, això ja ve del tripartit. Per escoltar, clar, aquí jo penso, algú pot pensar, que el fort de tot això, i el fet de que això sigui possible, sap per què és? Perquè Convergència i Unió i el PSC han estat de la mà durant tot aquest temps. O sigui, aquest escàndol no hagués estat possible si hagués hagut algú que denunciés. El que passa és que, com hem vist, per exemple, a Reus, hi ha el poder socialista municipal, hi ha d'altres llocs, i això ha estat un contrapès, perquè d'una altra manera no s'explica això. I això no està passant, com li dic, a l'Hospital de Blanes, està passant a l'Hospital de Mataró, està passant a l'Hospital de Figueres... Però vostès van començar per l'Hospital de Blanes, sí, perquè pensaven que els diners públics no els feien servir d'aquesta forma que vostès volen. No. Curiosament van començar a dir, escolta'm, davant de el discurs de la sanitat privada, van dir, escolteu, la sanitat pública és molt bona, perquè això sí que cal remarcar-ho. Els hospitals de Blanes i Calella fan una feina impressionant i certament, jo no sé com són les enquestes, però la gent ha d'estar molt satisfeta del tracte que rep. Ara bé, quan comencen a faltar els diners,
quan comencem a tenir treballadors a la nostra zona, a Blanes, a Calella, perquè la nostra revista, que cobren 900 euros i veuen com de 900 passen a 850, que 50 euros en una família on només entren 900 són molts diners, doncs tenim això i paral·lelament tenim despeses que no s'adjudiquen. Jo li diré una cosa, jo no només he preguntat als alcaldes de Blanes i Lloret i Calella, jo he preguntat al tribunal, a la sindicatura de comptes, he demanat a diputats que em diguin per què no podem saber això. Hi ha preguntes parlamentàries. En Joan Garitau, fa 10 anys, ja va preguntar, escolteu-me, em podríeu dir a Ramon Bagó quants contractes li arriben sense contracte, sense concurs públic? Doncs un diputat del Parlament de Catalunya avui en dia no pot conèixer això que estem demanant. Què vol dir això? Que tant el tripartit com Convergència i Unió han generat una sèrie de lleis que impedeixen al ciutadà accedir a aquestes dades. I no només al ciutadà. Però si vostè accedit amb aquestes dades... Però, escolti'm, jo no en tinc prou amb que me diguin escolta'm, 5 milions d'euros teus els he gastat en despeses vàries. Jo vull saber quines són aquestes despeses. I què li han dit? Què li han dit? No m'han dit res. No m'han dit res. Qui ha parlat? Doncs he parlat amb els 3 alcaldes que hi havia abans, amb el senyor Crespo, amb Josep Trias, que ara treballa al Departament de Salut, amb Josep Maria Joel, alcalde de Calella, els han canviat, Josep Marigó, Montserrat Candini, Romà Codina, 6 alcaldes que s'han negat tots a respondre. Jo pregunto alguna cosa molt senzill. Quan cobra la gerent la corporació? Pregunto alguna cosa tan senzill com dir, escolti'm, 200.000 euros en mobles, quins mobles són? A quina casa de mobles ho heu contractat? Però aquesta quantitat de què és? D'un any? D'un any? Clar, que jo no estic entrant, perquè, aviam, no sospitarem de tot, certament deuen necessitar mobles, això no ho nego. Ara bé, jo vull saber, perquè ara mateix, sap què passa i sap què és el greu? Que ni jo, ni vostè, ni cap ciutadà pot saber si aquests 200.000 euros s'han adjudicat a la mobleria del germà de l'alcalde de Blanes o del de Lloret. Ho dic com vostè no confia en els polítics? No. Vostè no confia? No, per suposar que no. Però que més, jo li dic... Per què no confia en els nostres representants? Miri, jo per confiar... Vostè de quina població és? Jo ara mateix visc a Breda, on per cert ens han tancat el cap. Jo li diré el següent. Jo, en una democràcia, com a ciutadà, jo no he de confiar. Jo he de tenir dades. I, a partir de les dades, com a ciutadà, doncs, prendre... El que no pot ser és que jo hagi de confiar com si els nostres representants fossin uns déus que es mouen allà, que es gasten els nostres diners amb el seu criteri i que jo no tinc dret a preguntar. El dilluns que ve, a Ràdio Estel, posaran una entrevista, un debat que vam fer jo i el president de la corporació. En aquest debat li vaig preguntar, escolti'm, per què no publiquen aquestes dades? Si és tan senzill com publicar-les. Tecnològicament hi ha prou capacitat per fer-ho. Diu, home, és que seria molt llarg el document. I clar, serien massa dades. I a més, imagini's vostè que ho fessin a tots els hospitals. I dic, doncs seria molt bonic, seria molt maco poder accedir amb transparència i amb tranquil·litat. I per mi és intolerable que es gastin els diners, i això ho pot tenir qualsevol... Sí, per això ho dic. Bueno, el que passa és que no pot ser que no diguin on gasten els diners. No pot ser. Bueno, doncs la propera vegada que digui el senyor Crespo, per exemple, que ve al programa, li preguntaré jo. Li preguntaré, a veure, en què heu gastat 200.000 euros? En mobles. En mobles. Quins mobles? On són els mobles? Va. Quina ha sigut la mobleria que ha resultat... Bueno, no? Jo crec que aquestes són preguntes que s'han de respondre, perquè mentre a un treballador se li treuen 50 euros del seu sou per superar la crisi, i per un altre costat 82.000 euros de gastos de protocol, i que a més no puguem saber, jo voldria que el president de la corporació expliqui quan cobra la gerent, Núria Constants, això ho ha d'explicar, perquè si no, no confio en absolut, i ha d'explicar a què van a Mallorca. Qui diu a Mallorca, diu tot el que hi ha aquí. Tot el que hi ha aquí, que expliquin com ho han gastat. Molt bé, doncs escolti, moltes gràcies per la seva visita. No ha rebut cap amenaça ni res per ficar-se en aquest món? Home, jo crec que estem davant de gent que potser no gasta més diners. No crec que està davant de gent tan dolenta com per amenaçar.
Doncs molt bé. Moltes Escolti, gràcies. senyor Albano, moltes gràcies. Ja, vostè està aquí perquè, clar, algú va parlar de vostè en aquest programa i li van fer arribar que estaven parlant de vostè. Jo l'únic que Sí. voldria dir és que aquest vídeo, que dura 20 minuts, és només un resum d'una sèrie de reportatges que portem un any publicant on s'expliquen moltes coses. S'explica, per exemple, el que li deia abans, això de càrrecs públics que des de l'empresa pública contracten a la seva empresa privada. Això està passant a Catalunya. No està passant a Moçambic, no està passant a una república estranya. A Catalunya s'estan contractant amb diner públic i des d'empreses públiques gent com Ramon Bagó, que forma part del Consorci Hospitalari de Catalunya, doncs s'estan contractant des d'aquestes empreses públiques, empreses privades, en aquest cas del propi Ramon Bagó. Això, jo no dic que sigui il·legal, pot ser legal, però queda molt malament. Tota aquesta informació la podem trobar a la web de Cafè amb Llet. Molt bé, doncs moltes gràcies. Moltes gràcies. Gràcies. Nosaltres ara comencem i ho farem parlant d'aquesta famosa portada que hem trobat avui al diari ABC. Tenemos un problema.